els carrers fan olor de festes. Els nervis estan a flor de pell. I l'emoció dels dies que tenim al davant ens indiquen que hem arribat a les nostres estimades festes majors. Unes festes que signifiquen germanor, signifiquen família. Unes festes que són alegria i diversió. Són ball, són pastissets, són missa, són xarangada, són petanca, són sardanes, són cossos infantils, són botifarra i guinyot, i sobretot són jotes. Així que ben i falletens, ja tenim aquí les festes majors 2021. I tant, Aida, tens tota la raó. L'any passat les vam trobar en falta. No vam poder celebrar les nostres esperades festes majors com haguéssim volgut. Però tot i això, encara vam poder puntejar una mica la nostra jota. A més, hem de recordar que encara estem lluitant contra la pandèmia i que en cap moment hem de baixar la guàrdia. Tot i que enguany encara no podrem moure l'esquelet a la pista de ball, des de l'Ajuntament i la Comissió de Festes s'ha fet tot el possible per mantenir l'essència de les festes. Per això volem donar les gràcies a tot l'equip per fer-les possible. Aquesta nit... Aquesta nit presentarem a les pubilles i hereus de l'any 2020, que l'any passat no van poder ser proclamats, i també a les pubilles i hereus d'este 2021. A més, volem acomiadar amb un fort aplaudiment a les pubilles, pubilletes i hereus del 2019.